Mi nombre es Sam Spade y he venido a investigar un caso, la muerte de los cines. Las salas de cine están muriendo, pero hay una que sobrevive, Cine Ciutat. ¿Qué está pasando? ¿En qué consiste exactamente el ciclo? Són 4 cicles, en realitat. Se diuen cinèfilms i el seu denominador comú és que són tots pel·lícules antigues, pel·lícules de cinema clàssic, que en el seu moment van tenir un gran èxit popular i que a través dels temps han seguit conservant aquest ressò. Uns cicles bàsicament de pel·lícules clàssiques, en tenim un segon de pel·lícules dels anys 70 i 80, que igualment foren molt populars, un cicle dedicat a directors europeus i un darrer cicle que l'han denominat Cinema Debat. El motivo por el cual cree que los cines están cerrando sus salas. Jo crec que hi ha molt de factors que ho expliquen. Lògicament, avui els hàbits, els costums per veure pel·lícules han canviat. Molta gent se descarrega legal o il·legalment les pel·lícules a casa seva. El mercat del DVD domèstic també ha pujat molt. ¿Y usted cuántas veces por semana va al cine? De pocas, menos de las que quisiera. ¿Entonces está contribuyendo a que las salas de cine se estén cerrando? Jo no diria sí, però bueno. Però últimament, com que faig molta feina en la comissió de cinèfilms, hi he anat poc. Algo sospechaba yo. ¿Usted se descarga películas de internet? No. Venga, confiéselo. No sé cómo se hace. No, Puedes confesarlo, esto no va para nadie. No me descargo nada de internet. O sea que le cuesta descargar. Exacto. Cuando va al baño no descarga bien. Perdón, esa pregunta no la tendría que haber hecho. I jo crec que s'ha perdut una miqueta aquesta cultura de no només veure una pel·lícula, sinó de veure-la en pantalla gran i veure-la a una sala de cinema, que és una experiència completament única i diferent a lo que és veure una pel·lícula a casa. Precisament en cinèfilms volen recuperar aquest esperit d'anar al cinema i de veure en pantalla gran alguns dels títols més gloriosos de la història del cinema.